la manifestació compacta va baixant pel passeig de Pi Margall i des d'allà on poden mirar els nostres ulls no es veuen més que pancartes de tots colors. Treballadors de Catalunya, treballadors de tota la República, en nom del Partit Socialista Unificat i de l'Organització de la Unió General de Treballadors a Catalunya, adrecem la més fervent salutació al gloriós Exèrcit Popular de la República. Ja tenim un potent exèrcit. Amb les armes del poble, aquest exèrcit ha escrit pàgines de glòria. Des de l'heroica defensa de Madrid, que fou tan admirable i ardida, l'exèrcit popular s'ha anat forjant i endurint amb llurs ofensives de Guadalajara, Brihuega, Brunete, i aquests dies en aquesta magnífica reconquista de Terol. En aquest moment apareix el president a l'estrada presidencial, sent aclamat pel públic. Treballadors de Catalunya, en nom de la CNT i de la FAI, que amb fervors entusiasme s'ha unit en l'homenatge que el poble de Catalunya rendeix a l'exèrcit popular que lluita per alliberar d'Espanya del feixisme oprimiós que vol subjugar-la, us dirigeixo la paraula i us dic que l'organització confederal, que l'organització anarquista dona en aquest acte una prova més del seu sentit de responsabilitat. Dona en aquest acte una prova més de que sempre i en tot moment la CNT i la FAI es posaran dempeus per abatre el feixisme i tothom que vulgui anar en contra les llibertats del poble. Camarades, permettez-moi de vous apporter l'expression de la solidarité internationale des travailleurs du monde. À l'heure présente, si vous pouvez réjouir vos cœurs de la victoire de Termel, il y a également dans le monde entier, parmi tous les travailleurs, un soupir de soulagement, un mouvement de joie. Je le traduis aujourd'hui au nom de la classe ouvrière internationalement organisée. Et je veux vous dire que de l'autre côté des Pyrénées, le cœur de la classe ouvrière française bat à l'unisson du vôtre. Votre lutte est la nôtre. Votre victoire sera la vôtre. Nous serons à vos côtés jusqu'au bout, c'est-à-dire jusqu'au jour où la liberté aura enfin terrassé le fascisme. Thank you.
Fins ara, en la manifestació hi havien figurat grups preferentment de la Unió General de Treballadors. Comencen ara a desfilar els grups que pertanyen preferentment a la Confederació General del Treball. Van al cap els companys García Oliver i Domènech. Catalans! La manifestació no ha tingut com a objectiu altra finalitat que el retre un homenatge fervorós d'admiració a l'exèrcit que ens cobreix de glòria i que defensa amb el seu sacrifici i la seva sang la llibertat i la dignitat dels homes i dels pobles. Els parlaments que s'han dit per representants de les fraccions polítiques i de les organitzacions sindicals han destacat l'expressió d'aquesta unitat inquebrantable amb la fe de la victòria, amb el sacrifici de la lluita. Jo vull recollir d'una manera especial la solidaritat que s'expressa en les paraules del secretari general de la Confederació del Treball, Messier Jouó, representant de l'obrerisme, que amb les democràcies d'Europa significarà la barrera posada a l'audàcia feixista. Sabem que la victòria definitiva és segura. No ens deixem portar pas ni per fantasies ni per lleugereses. Estem disposats a guanyar per sobre de tot i guanyarem. Guanyarem perquè tenim un exèrcit modèlic amb organització, amb eficiència tècnica, amb disciplina i perquè està alimentat per uns ideals, perquè darrere hi té tot un poble, perquè tenim la raó i perquè tenim la força. Veiem el que representa la nostra lluita pels valors universals de la pau, del treball i de la justícia. I anem a la guerra impregnat per aquests sentiments i per a guanyar aquests postulats. Visca la llibertat catalana!